d'acció de compte de l'informe del compliment de la llei de mesures de lluita contra la morositat, també corresponent al segon trimestre de 2014. Si fas un resum, Ricardo. Sí, bé, durant aquest segon trimestre, l'acumulat està del segon trimestre, el període mitjà de pagament és de 27 dies, quan la llei marca 60 dies. El període mitjà de les factures que quedaven per pagar era de 17 dies. Paguem dos voltes al mes, entre els dos dies de pagament són 15 dies, amb el que 16 dies és la mitja, està acabat. I després queden per pagar de més de 3 mesos factures en l'Ajuntament, 33 factures per un import de 4.266 euros. I vos puc dir que d'aixes 33 factures, la majoria són aixes que estava comentant vos antes, que des del 2013 estem barallant-nos en ells a veure si paguem, no paguem, si fem, no fem, o què fem. I no hi ha forma de treure-los claríssim. Molt bé. Este és un punt també que és donar compte, si hi ha alguna observació que fer. Si no, passaríem al següent punt, si n'hi ha... Bueno, el siguiente punto sería rogos y preguntas.